Benvinguts. Anem a veure avui un simulador d'electricitat molt complet d'Autodesk que l'he posat al blog de tecnologia JB. A la pàgina web de tecnologia JB tenim un simulador i entre ells està el simulador d'Arduino. Permet fer moltes més coses que Arduino, però el podem utilitzar. Quan entrem aquí hem d'estar registrats i si anem a la part de baix entrem en la plataforma que ens permetrà utilitzar de forma virtual Arduino com si fora com si ho tinguéssim en realitat, però sense cap cost. Anem a ajustar un poc la pantalla perquè ho podeu veure tot complet. Aquí tenim els diversos elements. Ho passo ràpid, però és molt complet. Aleshores, si volgués fer un circuit bàsic, per exemple, amb Arduino, evidentment necessitaria primer trobar l'Arduino. Tenim aquí la placa. Se pot triar, em sembla que algun altre model. Si tenim més Arduinos aquí, en podem posar. En fi, no cal posar-li cap nom. Després farà falta una placa protoboard. I si anem a fer el primer circuit, el típic, per el qual se comencen tots. Quan comença a utilitzar alguna que és programa, sempre el conegut com a Hola Món, en el qual simplement fem encendre i apagar una llum de forma periòdica. Anem a veure com es fa, que és molt fàcil. Anem a veure, necessitarem un LED. Agafem el LED, el col·loquem. La placa protoboard funciona col·locant les files verticals estan totes comunicades elèctricament. Esta fila. Aquí ja estaria una separació i aquí tornaríem a estar comunicats tots els d'aquesta, columna. La columna, excepte aquí que quan és tota esta fila està comunicada, és el negatiu i tota aquesta és el positiu. D'acord? Per col·locar un LED sempre és convenient el posar una resistència d'un valor d'uns aproximadament 200 ohms. Si no posarem resistència es podria cremar, com que 230, com aquí podem triar el valor que volguéssim, podem posar 230, aquí es diu el codi de colors, i ara faria falta fer les connexions. Nosaltres farem que s'encenga i que s'apague el LED utilitzant el pin, la sortida digital 12 del Arduino. Ho col·loco aquí, he connectat. Es poden canviar els colors. Ara no cal canviar-lo, que total ho estem veient com funciona. L'Arduino, el LED aquest, anem a canviar-lo de posició. Si ens deixa. Perquè posarem un cable. Vull posar un cable d'aquí a aquí i un altre d'aquí a la massa. I ara només ens faltaria fer el codi d'Arduino. Tinc aquí per a que es pugui encendre. Nosaltres el codi el farem no en diagrama de blocs, sinó simplement en text, en l'editor de text, que aquí tenim la sortida ja per defecte, diu pin mode, o puc canviar-ho al 12, perquè nosaltres hem utilitzat el 12, el canvio a 12, a 12, i ara us ensenyo com funciona el codi. El codi, aquí puc posar primer un comentari, puc posar, este és el comentari del Hola Món. Podem fer l'explicació que volguéssim. Encenem i apaguem un LED en intervals d'un segon. Podem modificar-ho, però en intervals d'un segon. Bé, doncs anem a veure com funciona el codi d'Arduino. Tenim el void setup en el qual definim els pins que anem a utilitzar. Només anem a utilitzar el pin mode 12 com a sortida, output, punt i coma, i després tenim el que es va repetint periòdicament. Tenim la sortida que l'utilitzem en mode binari, té més posicions, però anem a utilitzar-ho com a 0U. Aleshores, en la posició high, que és la màxima
el màxim voltatge que té i l'ou que és a 0, té voltatge, llavors s'apagarà. Quant de temps? Un segon. L'altre, el delay és el retras i ja està. Simplement ja tenim el codi col·locat. Ja podem passar a començar la simulació. Aquí ens diu que hi ha algun narrada, que han fet algun error, pues perquè hi ha l'accent del món. Li fem ara la simulació i no li agrada lo del... a veure si ara... Bueno, també no li agradava esta lletra. Un segon i el punt. Bueno, doncs llevem tot el codi aquest i li comencem a donar la simulació. Tindria que tancar-lo del codi per a poder-ho veure. Ara comença la simulació, si us fixeu, no sé si es veurà, però que s'encén i s'està apagant. S'encén, s'apaga. Vull modificar-ho? Doncs torno al codi, ara paro la simulació, torno al codi, i si vull, per exemple, que vagi més ràpid, doncs en lloc de 1000 li poso 500, i anirà més ràpid, o si vull posar altres coses, doncs, bueno, es pot modificar com vulguéssim. Anem a veure ara si va més ràpid. S'encén, s'apaga, s'encén, s'apaga. Molt bé. Doncs bueno, ja ho coneixeu, tindreu que registrar-vos a la pàgina de Tinkercad. Moltes gràcies.